Els pagesos del Garraf també fan les seves demandes. Ja fa setmanes que les mobilitzacions a tot Catalunya del món de la pagesia volen reivindicar unes condicions dignes per a aquest sector que fa anys que pateix precarietat. I a la comarca del Garraf no són menys. Tot i que aquí no hi ha hagut talls de carretera ni protestes visibles, el clam és el mateix. Els preus per sota dels costos de producció són una de les demandes que el sector ha portat al Parlament de Catalunya, però també la modificació de la llei de cadena alimentària, que demà mateix portaran també fins a Madrid. Què tal, com estan? Entre aquestes demandes també s'hi troben les que volen millorar les condicions per fer que aquest sector sigui més atractiu per als joves i es pugui garantir així el relleu generacional. En parlarem avui precisament amb un jove pagès del Garraf, responsable nacional dels joves de la Unió de Pagesos. En parlarem d'aquesta i d'altres reivindicacions també d'un altre col·lectiu com ho és el dels socorristes. Els experts en socorrisme demanen tenir veu en la licitació del nou servei de salvament que ha d'aprovar l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Volen incorporar algunes propostes que millorin la manera de treballar dels socorristes, com per exemple material adequat que els protegeixi del sol o torres de vigilància en les condicions òptimes. Des de l'Ajuntament vilanoví es va explicar a l'últim ple que la licitació del nou contracte està en fase d'anàlisi i d'estudi. I la companyia d'aigües de Vilanova començarà el mes d'abril una important actuació al barri de Sant Joan que s'afegirà a les obres que s'estan fent també al Prat de Vilanova. La sequera ha evidenciat moltes de les mancances de les infraestructures que es fan servir en la gestió de l'aigua, sobretot les pèrdues que tenen les xarxes de distribució més obsoletes. I avui 10 cuiners internacionals que resideixen o treballen al Garraf ens cuinen receptes tradicionals del seu país d'origen amb el llegum com a protagonista. Una acció que s'ha fet a Sitges impulsada per l'associació Slow Food a l'entorn del Dia Mundial dels Llegums, amb l'objectiu de fomentar el consum d'aquests vegetals sostenibles per la seva baixa petjada de carboni i que aporten nutrients beneficiosos per la salut. En paral·lel, entre el 19 de febrer i el 3 de març, diversos restaurants de Sitges fomentaran els llegums a les seves cartes. I encara en l'àmbit gastronòmic, el Xató arriba aquest cap de setmana a Cubelles amb ganes de reivindicar la manera de preparar aquest plat típic del Garraf a l'estil del municipi cubellenc. Després que el concurs de l'any passat obtingués tot un rècord de participació, enguany s'ha volgut ampliar la festa del Xató i omplir-la de música i activitats familiars. També se segueix apostant per apropar el Xató a les escoles. Les inscripcions per participar al concurs de mestres xatonaires d'aquest diumenge són obertes. Divendres es farà també un taller i degustació a la plaça del Mercat. Doncs els pagesos del Garraf també estan en peu de guerra. Ja fa setmanes que les mobilitzacions a tot Catalunya del món de la pagesia volen reivindicar unes condicions dignes per a aquest sector que fa anys que pateix precarietat. Els preus per sota els costos de producció són un dels reclams que el sector ha portat al Parlament català, però també la modificació de la llei de la cadena alimentària que demà portaran fins a Madrid. Dins de les demandes també s'hi troben les que volen millorar les condicions per fer que aquest sector sigui més atractiu per a les noves generacions. En Ricard és un dels pagesos joves del Garraf que aquests dies ha participat a les mobilitzacions que la pagesia ha portat fins al Parlament per defensar diverses reclamacions que fa anys que porten agricultors i ramaders del territori a viure al límit. Demanen agilitzar tràmits burocràtics, respectar uns preus que els permetin guanyar-se la vida amb la pagesia, així com també que els productes que venen de la resta d'Europa compleixin els mateixos tractats que aquí. Reclamar aquesta reciprocitat en els productes que entren de fora de la Unió Europea, que vol dir simplement que compleixin els mateixos tractats que complim aquí, tant a nivell mediambiental com de seguretat alimentària i laborals, no? Per exemple. Després també bastant transversal és la reducció o l'optimització en tot cas de la burocràcia, que és del tot ofegadora, la que estem suportant la pagesia i sobretot també la ramaderia, i moltes vegades inútil,
i mal aplicada. Això jo crec que són dos temes que són bastant transversals, a més del que són l'històric, no?, de reclamar uns preus justos pels nostres productes i que puguem viure dignament de la terra. A més, demanen també que la llei de la cadena alimentària, la qual hauria d'igualar forces entre els productors agrícoles i les grans distribuïdores, es modifiqui, perquè realment segueixen sent les grans empreses les que marquen els preus de venda, obligant, doncs, els agricultors a vendre per sota el preu de cost. Les demandes també volen millorar les condicions per ajudar a la incorporació de joves pagesos, amb la voluntat de fer atractiu el sector a les noves generacions. Si no hi ha unes condicions perquè sigui viable, doncs evidentment no hi haurà nous entrants en aquesta activitat. El que s'ha de garantir sobretot és aquesta igualtat d'oportunitats en què la pagesia sigui un ofici, una opció d'ofici per qualsevol persona com qualsevol altre ofici. D'aquestes ajuts que hi ha per la nova incorporació d'un jove agricultor, que ara mateix el que demanem, per exemple, ara mateix, és que s'actualitzin a la realitat del 2024, que estan estables fa molts anys, és a dir, que es dobli aquesta prima base en l'agricultura, en la incorporació de jove agricultor, que es redueixi el 50% la càrrega fiscal d'aquesta mateixa subvenció en les inversions, que no es tributi aquesta mateixa subvenció perquè és absurd, i també que s'activi que això ja està previst, que es redacti el reglament perquè hi hagi aquestes bestretes del 100% un cop t'han aprovat el projecte, que no hagis de cobrar al cap de 2 o 3 anys. Són mesures, a més de les estructurals, però aquestes sí que van dirigides a aquesta incorporació de joves. La sequera és un altre dels temes que preocupen el sector. Tot i demanar poder ser partícips en com es gestiona aquesta crisi, són conscients que l'aigua no es pot fabricar. La sequera és un tema preocupant. Ara ja sí que és un tema de país. I aquí en concret el Garraf, amb la vinya, per exemple, doncs ja, bé, doncs veurem què acaba passant, però les previsions no són bones i molt bona part de la collita aquest any no produiran, perquè senzillament hi ha vinyes mortes. Som la zona del país, de tot Catalunya, que ha plogut menys. Haurem de veure com evoluciona, doncs, l'embassament del pantà de Foix, perquè ara mateix el 70% no s'havia vist des de fa moltes dècades. Per tant, jo ho definiria que la situació és una mica bastant preocupant i alarmant. Una sequera que ha posat també sobre la taula moltes de les mancances i les deficiències que hi ha a les infraestructures que es fan servir en la gestió de l'aigua. Una d'elles és que les xarxes de distribució tenen moltes pèrdues perquè han quedat obsoletes. La companyia d'aigües de Vilanova des de fa temps fa inversions per renovar per sectors les canonades. El mes d'abril començarà una important actuació al barri de Sant Joan que s'afegirà a les obres que s'estan fent també al Prat de Vilanova. Aquest plano ens indica els carrers on actuarà la companyia d'aigües de Vilanova. En vermell, les obres d'un primer sector, en verd, els carrers del segon. L'actuació permetrà renovar una xarxa de distribució d'aigua en un dels barris amb més densitat de població de Vilanova. L'actuació preveu la instal·lació de noves conduccions de polietilè, ja que ara mateix una gran part de les existents a tot el sector són de fibrociment i de diàmetres reduïts. La renovació permetrà reduir les fuites d'aigua. Aquestes inversions, a part de la pròpia renovació, ens permet, doncs, disposar d'una xarxa nova, d'introduir, doncs, les millores, doncs, per detectar punts de fuga d'aigua, i per tant, doncs, a part de la renovació, el que fem també és invertir per evitar pèrdues d'aigua a la xarxa. Això és una actuació que ve fent la companyia d'aigües des de fa uns anys cap aquí. L'estem fent aquí, o també la intervenció que es fa en altres punts de la ciutat té com a principal objectiu, evidentment que, doncs, que sigui més òptima, no?, que la xarxa funcioni en plena optimització. Les obres suposaran també millores en l'accessibilitat en una vintena de voreres. Aprofitant l'obertura de rases pel canvi de canonades, es faran rebaixos per adaptar els paviments. L'actuació forma part de les accions per redimensionar la xarxa d'aigua potable existent en moltes zones de la ciutat. L'operació durarà 4 mesos i té un cost de 300.000 euros i és previst que comenci el mes d'abril. Per altra banda, avancen les obres per portar l'aigua de la companyia al Prat de Vilanova. Actualment el servei el presta la companyia Sorea. La canonada des de Santa Maria ja ha arribat al Prat i s'ha construït una càmera de regulació des d'on es distribuirà l'aigua a tot el sector.
Ara queda pendent la fase més complexa, substituir tota la xarxa de distribució. Prat de Vilanova és una inversió d'un milió d'euros i, per tant, una de les inversions més importants que en aquests moments està realitzant la companyia. Suposarà doncs, que el Prat de Vilanova s'integri a la xarxa d'abastament de la companyia i, per tant, del municipi, corregint també una situació doncs, històrica i una demanda també veïnal. S'ha acabat la finalització de la canonada de connexió de Santa Maria al Prat, ara es fa la cambra de regulació i doncs, els propers mesos la darrera fase, que serà segurament la que tindrà més impacte als carrers del Prat, doncs, ja serà intervenir en crear tot el mallat i tota la xarxa en el que és el barri. La xarxa de distribució del Prat està tan obsoleta que són constants les pèrdues d'aigua. I un altre col·lectiu, els experts en socorrisme, volen tenir veu en la licitació del nou servei de salvament que ha d'aprovar l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Asseguren que les condicions del servei són caduques i volen incorporar algunes propostes que millorin la manera de treballar dels socorristes, com per exemple amb material adequat que els protegeixi del sol o amb torres de vigilància en les condicions òptimes. Des de l'Ajuntament de Vilanova es va explicar a l'últim ple municipal que la licitació del nou contracte està en fase d'anàlisi i estudi. Vilanova i la Geltrú es troba ara mateix en procés de licitació del servei de socorrisme que vigila les platges vilanovines durant la temporada d'estiu. Un servei de temporada que ha de garantir la seguretat dels banyistes. Els experts en seguretat aquàtica asseguren que les condicions en què els treballadors de salvament marítim han de donar servei són caduques i és per això que ara veuen una oportunitat perquè l'Ajuntament incorpori la visió dels experts a l'hora de fer la licitació i no només tinguin en compte el pressupost. Malgrat no hi ha una normativa ni autonòmica ni estatal, sí que tenim estàndards a nivell internacional que ens donen una pauta de quants socorristes han d'haver-hi. Podríem dir, a nivell genèric, la més comuna és que qualsevol punt de vigilància de socorristes a la platja ha de garantir que el professional pugui fer una cobertura, és a dir, aquest escaneig, fan servir una tècnica anomenada escaneig, pugui escanejar tota la seva àrea de cobertura en 10 segons. I arribar al punt més llunyà de la seva àrea de cobertura en menys de 3 minuts. Si no podem garantir això, és que s'ha de modificar el punt de vigilància en posició o augmentar el nombre de persones que hi treballen. Són faves comptades, només cal venir a Vilanova i veure des d'on vigila el socorrista, quina és l'àrea que vigila, i aquí hem de sumar doncs, que sovint passen molta estona perquè fan rotacions molt llargues, per tant, i en punts de vigilància que no estan adaptats, que no els protegeixen contra la calor. Entre algunes de les propostes que fa el col·lectiu de salvament hi ha la de disposar del material i la roba adequada per protegir els treballadors de la radiació solar o la instal·lació de torres de vigilància adequades per poder treballar en condicions. El sector es mostra preocupat davant d'una temporada que es preveu complicada i amb grans afluències de gent a les platges. Si es limiten, doncs, per temes de la sequera, doncs, les piscines, sobretot les piscines privades, aquestes persones doncs, és molt lícit que facin ús dels espais públics, dels espais naturals, no? Públics, com són les platges. També hem de recordar que la meteorologia, la climatologia ens està canviant i, diguéssim, l'estiu, la calor ens arriba molt abans i marxa molt més tard. Per tant, són coses doncs, que s'han de modernitzar en aquestes licitacions, o ja no parlem de licitacions, sinó són serveis. Recordem, parlem d'un servei públic de vigilància i salvament. Des de l'Ajuntament han assegurat en el darrer ple que ja està redactada la memòria justificativa i que ara la licitació està en fase d'anàlisi i estudi. També han afirmat que el servei de salvament s'iniciarà el més aviat possible un cop comenci la temporada. I entre altres qüestions, avui entrem de ple en els beneficis nutricionals dels llegums a través de la jornada de cuina internacional especialitzada que s'ha fet a Sitges amb l'impuls del moviment Slow Food del Garraf i el Penedès. Una acció a l'entorn del Dia Mundial dels Llegums que es commemora el mes de febrer amb l'objectiu de fomentar el consum d'aquests vegetals sostenibles per la seva baixa petjada de carboni. Professionals d'origen internacional que resideixen o treballen a la comarca, han cuinat receptes tradicionals del seu país d'origen amb el llegum com a protagonista. En paral·lel, entre el 19 de febrer i el 3 de març, 15 restaurants de Sitges participaran a les primeres jornades dels llegums recomanant diversos plats. 10 cuineres i 10 cuiners que venen de punts tan diferents com Ucrània, Japó, Mèxic, Uruguai, Xile, Catalunya, Andalusia,
És el segon any que organitzem la promoció del consum de llegums i consisteix en proposar un canvi de dieta als ciutadans, començant pels cuiners i les cuineres, per aconseguir una dieta més vegetal en detriment de la carn, reduir el consum de la carn, ja que s'està desforestant, per exemple, l'Amazones, i el 70% del terreny que s'utilitza per alimentar animals. I això és nefast perquè amb l'eliminació de l'Amazones s'està canviant tot el clima del planeta. Si proposem consumir menys carn, necessitem una proteïna i els llegums ens aporten les proteïnes per substituir la carn. I a més són molt beneficioses pel terreny perquè són més ecològiques que qualsevol altre vegetal perquè fixen el nitrogen al terra i els pagesos necessiten menys la utilització de menys productes fitosanitaris. Com a mínim 4 cops a la setmana menjar llegums. I guardem el consum de carn per un dia de festa. Aquí avui es combina una mica de tot, no? Es combina sobretot Slow Food, que han estat els iniciadors d'aquesta iniciativa, però també l'Escola d'Hostaleria i també tot aquest àmbit internacional, no? Tot aquest col·lectiu que tenim, aquest patrimoni, diguem, a Sitges, que també és estrangers, que han nascut fora d'aquí, però que ens aporten, no?, la seva riquesa en aquest àmbit, en l'àmbit de la gastronomia. Plats tradicionals de diferents punts del planeta i alguns d'aquests plats ja són prou divertits per incentivar el consum als nens. És molt important la col·laboració, en aquest cas, del Gremi d'Hostaleria, que durant bastant de temps la restauració, els restaurants d'aquí, doncs faran plats específics en llegums, no? I en això pensem que també és molt important perquè és la manera de fer difusió, no? Justament el 2025, no?, és l'any gastronòmic en l'àmbit turístic i per nosaltres és molt important. I en aquest sentit, reivindicar la llegum, com no fa molt també es reivindicava el peix senzill, no?, que són aquells aliments, no?, més tradicionals. També defensem molt aquest turisme gastronòmic. A Sitges hi ha molts restaurants i hi ha cuiners molt bons realment i cuineres. I també això, no?, cuina de tot el món. I dels llegums a un altre plat tradicional. Cubelles prepara una nova edició del concurs de mestres xatonaires amb més ambientació musical a la Diada. Enguany s'arriba a la 22a edició del concurs d'adults i a la 20a d'infantil i s'ha volgut apostar per una jornada que vagi més enllà del concurs. Diumenge 25 de febrer, es farà aquest certamen xatonaire, però durant la setmana s'organitzen activitats a les escoles i aquest divendres es farà també un taller i degustació del xató de Cubelles al mercat setmanal. El xató arriba a Cubelles amb ganes de reivindicar la manera de preparar aquest plat típic del Garraf a l'estil del municipi cubellenc. Després que el concurs de l'any passat obtingués tot un rècord de participació, 14 participants adults i 12 d'infantils, aquest any s'ha volgut ampliar la festa del xató i omplir-la de música en directe i actes infantils relacionats amb el món del xató. Hem programat una sèrie d'activitats obertes a tots els públics, activitats de música, activitats infantils relacionades amb el món del xató, farem alguns tallers pels nens, per música, hi haurà degustacions. Li hem volgut donar una volta a la recepta tradicional del xató i fer una mica d'innovació i a fer una sèrie de tastos de receptes de xató a la nostra manera. I volem, doncs, això, donar-li una mica de contingut festiu a la festa de la xatonada. Cubelles també aposta per apropar el xató a les escoles del municipi de la mà de l'Associació de Comerciants, una manera d'ensenyar als infants del municipi aquest plat típic del Garraf amb les característiques cubellenques que incorporen pinyons a l'elaboració de la salsa. L'Associació Comerciants anirà a tots els 3 centres educatius de Cubelles, de primària, a les 3 escoles, per donar a conèixer el que és el xató. Molts dels nens que estan venint a viure a Cubelles doncs desconeixen què és el xató, desconeixen que es fa un producte local i creiem que era molt important fer aquests tallers a les escoles que ja es venien fent i s'insistirà en aquests tallers a les 3 escoles. Les inscripcions per participar al concurs de mestres xatonaires de diumenge 25 de febrer ja són obertes. 2 dies abans, aquest divendres 23, es farà un taller i degustació del xató de Cubelles a la plaça del Mercat. Una setmana, doncs, que Cubelles vol dedicar a aquest plat tradicional de la comarca, el xató.
Acabem aquest repàs informatiu de dimarts. De seguida arriben els esports avui amb hoquei patins i amb l'anàlisi de la jornada pel Club Patí Vilanova amb el seu capità, Joan Lluís Mudarra. Un cap de setmana on els vilanovins es van deixar 2 punts en la visita al Sant Just B, amb què van empatar a 3. Una mala primera meitat i el desencert en la bola aturada va condemnar l'equip vilanoví, que això sí, ha ampliat les diferències amb els seus més immediats perseguidors. Del partit i de la temporada en parlaran els companys d'esports de seguida amb Joan Lluís Mudarra a l'Aldia Esports. Nosaltres acabem. Com sempre, els esperem amb més actualitat demà a Canal Blau. Que vagi molt bé.